Una de les experiències de la nostra vida, quan aquesta pot ser contemplativa, és la consciència de que el nostre temps vital es troba submís a la irreversibilitat del temps. Podem, a través del llenguatge pictòric, apropar-nos a aquesta consciència? Hola, soc Toni Riera, pintor artístic, i en aquest vídeo us vull presentar un dels aspectes que més m'han interessat dins el meu treball. Descobrir i sentir la presència d'una de les característiques de la naturalesa del temps, la seva irreversibilitat. En el món de la pintura, un dels meus referents més importants ha estat Frank Auerbach. Frank Auerbach forma part de l'anomenada Escola de Londres, on hi destaquen figures com Lucian Freud, Francis Bacon o David Hockney, entre d'altres. Però jo no vull entrar en la història de l'Escola de Londres ni cap particularitat històrica, sinó el que m'interessa és destacar un aspecte de la seva pintura que m'ha ajudat a entendre que la irreversibilitat del temps es pot representar. M'explico. L'any 1987, al Centro de Arte Reina Sofía de Madrid es va fer una retrospectiva de Frank Auerbach. Jo era un jove estudiant de pintura i recordo l'impacte que em van fer aquelles obres. Un impacte emocional que m'ha influït des d'aleshores en la meva proposta plàstica. Un dels temes que més m'han interessat de Frank Auerbach, a resultes d'aquella exposició, han estat els seus retrats. En aquella retrospectiva es va editar un catàleg molt interessant. Antonio Saura, en el seu text Auerbach o El espacio coagulado, que es troba justament en aquest catàleg de la retrospectiva, diu coses com aquesta. La figura és una recerca, un desenvolupament orgànic o una desintegració. Sensació de presència i absència a la vegada. Una desintegració que es belluga per obtenir un senyal de forma reconeguda. Realitat torturada. Sacrifici del detall. Antonio Saura capta i exposa aquests aspectes de les obres de Frank Auerbach. La seva experiència pictòrica dins d'un context expressiu similar li permet captar paràmetres psicològics que molt possiblement s'hagin donat en el procés creatiu de Frank Auerbach. Per altra banda, Paul Bonaventura comenta en el seu article del mateix catàleg que Frank Auerbach sempre feia els retrats amb el model natural al davant i que mai retocava res del quadre sense la seva presència. Ara, i recordant la presència d'aquelles obres a l'exposició de 1987, i amb l'experiència dels anys, em sento capaç d'analitzar una mica aquests retrats i treure'n alguna idea. Intueixo que disposava la pintura de forma additiva i gradual sobre el suport, arribant a col·lapsar tot l'espai. I amb el gruix de la pintura adquirir inclús una certa idea de volum. Les masses de matèria es mouen guiades per l'acció del pintor de forma aparentment caòtica, convertint el suport en un espai conflictiu. Aquesta acció es pot percebre com un neguit, un deambular, un joc d'equilibris entre la representació i el llenguatge. Uns equilibris on la imatge del model final queda atrapat en un instant temporal i la matèria
queda suspesa en una balança misteriosa. Un instant temporal irrepetible, doncs la massa pictòrica convertida en un magma matèric plàstic i maleable es queda quiet definitivament per solidificar-se d'aquesta única forma. La imatge queda retinguda, queda atrapada en aquesta màgica situació on conflueix una voluntat expressiva, el model natural i l'abandonament de l'obra. Un abandonament on discretament el model ha lluitat sobre la racionalitat del pintor, qui s'ha resistit a abandonar l'obra sense l'evidència de que la seva acció pictòrica desbordi amb força i determinació la forma del seu llenguatge. Frank Auerbach no es desprèn mai del referent natural representat. Segurament té a veure amb el seu context professional, però sap trobar una mesura entre les parts que empenta la seva obra a una força poètica inigualable. Una força poètica que a mi particularment em captiva, i em captiva per la representació implícita del sentit irreversible del moment obtingut. Un moment pictòric i poètic que em transporta a una reflexió sobre un temps congelat en un moment final carregat d'intuïció i d'estranyesa. Un moment final on encara tot és deformable i és tendre, però que nosaltres, ara en el present, ho observem eixugat i enfortit per l'acció d'un altre temps posterior. Tot i així, l'obra es manté latent i bategant en aquell moment temporal tan irrepetible com irreversible. La irreversibilitat del temps que hem comentat de l'obra de Frank Auerbach és un dels temes recurrents al meu treball pictòric en general. En la peça que us presento, l'efecte de l'acció irreversible està en l'eix de la meva intencionalitat. Espero que us agradi i ens veiem en el proper vídeo.